Si som un país lliure, som un país lliure precisament per no complir la llei Mordassa. I creiem que el govern de la Generalitat ha de plantejar amb una proposta, amb un full de ruta, doncs, els instruments que garanteixin precisament que una llei que ens fa retrocedir no es compleixi. El Partit Popular, tots sabem, té uns orígens en ministres franquistes. Tots ho sabem. I el Partit Popular ha fet una llei pròpia precisament més de tres èpoques que no pas de l'època en democràcia. Segurament Jorge Fernández Díaz és el Manuel Fraga del segle XXI. El que Manuel Fraga era durant el franquisme, Jorge Fernández Díaz ho és avui, en el 2014, en ple segle XXI. Doncs aquest govern l'hem de canviar. I per tant nosaltres volem unes eleccions per canviar aquest govern. El govern d'en Mas, que no és el govern dels millors, sinó un govern que, més enllà de la reivindicació nacional, la seva gestió és una gestió de més desigualtat, de més privatització, de menys transparència i d'un país que no és millor. I per això el volem canviar, el govern. Presentat esmena a la totalitat perquè el govern no utilitza els marges de maniobra que té. El 2008 recaptàvem 1.300 milions d'euros per successions. Enguany recaptem 200. I la pregunta és, i el govern, en el país més desigual de tota Europa després de Letònia, per què no utilitza els marges per redistribuir la riquesa? El govern està utilitzant el pressupost de forma, com us diria jo, de forma publicitària, com si fos un espot electoral, però sense voluntat de transformar realment i sense demanar més esforç a qui més té. A Catalunya no tothom està patint igual. Les desigualtats s'han incrementat, la gent que pateix, pateix més, però atenció, els que tenien molt tenen més, perquè les desigualtats s'han incrementat. I el govern per què no fa polítiques redistributives? No diem que el govern tingui marge per tot. El que diem és que el govern, el marge de maniobra que té, l'ha d'aprofitar, i no ho ha aprofitat.